Benvingut avui fins a la ciutat esportiva Joan Gamper per parlar amb un futbolista del Barça, que té 21 anys, és de Martorell i juga de central. Eric García, hola, què tal? Bona nit. Bona nit. Benvingut, gràcies per atendre'l, t'ho diràs. Gràcies a vosaltres. Bona victòria, no? Sí, ahir. Sí, i tant. Contents? Sí, sabíem que era molt important començar amb bona victòria, sabíem la bona dinàmica. Amb els partits que ens venen ara, sobretot, sabíem que ahir doncs, era molt i molt important començar així. No va jugar ni un minut, no sé si té alguna cosa a veure amb les rampes, bueno, o vaig, molèsties. Vaig sortir amb unes molèsties del partit de Sevilla, però bé, ja, tot bé, ja disponible pel dissabte. Sí, eh? Res seriós. No, res seriós. Molt bé. Ahir Xavi va fer moltes rotacions, va fer 6 canvis i no es va notar, no baixa el nivell de l'equip. És brutal, no?, veure la competència i la qualitat que hi ha a la plantilla. Sí, bueno, crec que ja s'ha parlat durant tot l'estiu, no? Que al final hi ha molta competència a totes les posicions, estan doblades, algunes inclús triplicades, per tant, hi ha part de jugadors d'un nivell molt alt. Per tant, crec que això l'equip fa molt bé perquè, bueno, al final has d'estar en cada entreno, en cada partit, aprofitar els minuts que tinguis perquè si no, a darrere tens algú que te'ls voldrà prendre. Sí, i de moment tu, excepte ahir, ho has jugat absolutament tot, central titular del Barça, amb 21 anys, passant per davant de grans futbolistes que hi ha a la plantilla. Bueno, com tu dius, ara venen partits molt seguits, el míster segur que farà rotacions, però és el que et dic, intentar aprofitar al màxim els minuts possibles i en cada entrenament, perquè al final tots podem jugar, tots som molt bons i això doncs anirà a detalls. Es porta bé la competència que hi ha en totes les posicions dins del vestidor, nosaltres que no ho podem veure? Sí, i tant. Al final crec que fa bé a cadascú. T'exigeix més, exigeixes a l'altre company, d'aquesta jo crec que és la millor manera de millorar i fa doncs, que tothom, el que dic, si ja tens 5, 10, 20 minuts, mitja part, tot el partit, doncs hagis d'estar encara més atent. Gerard Piqué ho porta bé que passis tu per davant, que Araujo passi per davant, vull dir, et dona algun consell, ell que té més edat? Sí, bueno, el Geri des del primer dia que em va ajudar, bueno, tots tindrem els nostres minuts, el Geri ha demostrat que té un nivell, bueno, per mi ha sigut dels millors centrals que hi ha hagut i a dia d'avui ho segueix sent, jugui o no jugui, doncs està per ajudar-nos a nosaltres. Et dona algun consell? Bueno, ja et dic, des del principi sempre m'ha intentat ajudar, sobretot quan jugàvem al camp junts, no?, de parlar molt i això, la veritat que molt content que estigui aquí amb nosaltres, no?, per això, per tenir un central del seu nivell i perquè et pugui ajudar, clar. Sobre aquesta qüestió, no, només un detall més, genera certa incomoditat que Piqué i Alba siguin suplents? Nosaltres en tenim molts debats des de fora, l'afició, els periodistes, o a dins és més normal? Jo tampoc veig uns titulars i uns suplents, al final ara venien jugant un partit cada setmana, donava doncs, per descansar, no?, més durant la setmana, ara que comencen cada 3 partits doncs, tothom jugarà, al final crec que ha sigut algú puntual, tant el Jordi com el Gerard acabaran jugant minuts com tothom perquè tenen un nivell per estar allà dintre. I d'Eric García, m'agradaria parlar uns minuts. Per què aquest Eric García tan segur? Què ha canviat? Tu has notat un canvi? Bueno, jo sabia des del principi que havia de treballar molt per estar aquí, per jugar. Venia l'any passat d'un any complicat perquè no havia jugat a Manchester durant quasi 5-6 mesos. Després vaig enganxar l'Eurocopa, vaig enganxar els Jocs Olímpics, vaig arribar aquí. Bueno, tot era una mica nou, vam tenir uns primers mesos complicats i sí que és veritat doncs, bueno, que va ser complicat per mi també. Crec que aquest estiu amb la tranquil·litat doncs, de poder descansar, fer la pretemporada bé amb l'equip. Bueno, crec que he seguit treballant i tot el que em queda encara per treballar. I Xavi, ja ha tingut alguna cosa a veure en aquest creixement o en aquest canvi que detectem des de fora d'Eric García molt més segur en la defensa? Bueno, la confiança que m'ha donat des del principi, ja des de l'any passat quan va arribar, em va donar molta confiança i aquest any doncs, de moment està sent igual. Al final tot depèn de mi, de com jo rendeixi. I ja està. No oblidem que tens 21 anys, no? Sí, sí. És que sembla, no, ja titular al Barça, ja no hauria de fallar cap passada, no hauria de fer-ho tot perfecte. És que tens 21 anys, no? Bueno, per això treballem, no?, per intentar fer-ho tot perfecte. Al final estem a un club que és pues, el millor club del món, on hi ha, com t'he dit, molta competència, hi ha jugadors a la meva posició, a totes les posicions, d'un nivell molt, molt alt, per tant, s'ha de treballar al màxim cada dia per estar allà jugant. És increïble la mitjana d'edat de la defensa, no?, amb Balde, amb Koundé, amb Araujo, amb tu, que sou els que heu estat jugant a la Lliga, 21 anys de mitjana. No? Sí, crec que és,
crec que és important, no?, per nosaltres també agafar molta confiança entre nosaltres, quan, també quan entra Andrés, el Gerard, el Jordi, ara amb els fitxatges de l'Héctor i el Marcos, bueno, és algú, bueno, que és bo per nosaltres. I fins i tot fas gols ja, no? El primer de la teva carrera professional. Sí, home, sí, sí, sí. No, no, ja tocava estrenar-se. Sí, és especial, sí, no? Sí, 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 no, la veritat que molt content. El vestuari ja m'estaven apartant bastant. Va ser senzill, eh? Te va deixar contenta, l'empenya, sí, sí, no? Sí, ja li vaig donar les gràcies perquè podia haver rematat i me la va posar. Bé, bueno, al final no deixar ser algú anecdòtic, però bueno. Sí, era assajat o no, la jugada? Bueno, sí, havíem assajat una jugada molt semblant el dia abans i mira, just va sortir. I has guardat la samarreta? Has fet alguna cosa especial per bueno, el gol? Bueno, sí, tinc la samarreta guardada. Tinc la samarreta guardada. Va. Es recordarà aquest gol. Sabies com celebrar-ho? Penses com fer una celebració o sent defensa no? No, mira, si et sóc sincer, al principi pensava que el Julio estava fora de joc i vaig anar cap a la banda dient, bueno, he marcat gol però l'anul·larà. No sé per què. I no, quan vaig acabar al mig del camp i van dir que era gol, hòstia. Però al principi no sabia com reaccionar. Què et deien els companys després? No, se'n reien de mi, perquè l'Usman em deia «Vaya celebración has hecho, vaya celebración has hecho». Normal. M'acompanya també la Marta Ramon aquí. Sí. Hola, Marta. Hola. Ara la Marta també et farà moltes preguntes. La Marta segueix tots els partits del Barça, viatja a tots els estadis, ja l'aniràs veient també ara que hi ha les zones mixtes. Sí. Ens sí, n'alegrem sí. moltíssim que hagin tornat les zones mixtes. Jo, sobre la defensa, tinc dues cosetes més, només. Una, aviam si m'entens, eh? La sensació és Araujo, alt, fort, Balchoc, Eric García, no? No tan alt, potser amb no tanta corpulència, però finíssim en la sortida de pilota. És això? És aquesta dualitat del Barça o no? Bueno, al final estem allà darrere, òbviament que el Ronald doncs, és una bèstia, això està claríssim, i jo doncs, òbviament que la meva sortida de pilota és algo que he treballat molt i en el meu físic també estic treballant molt. Al final, quan és defensa, has de fer la teva feina, n'ha de passar la pilota i al final, doncs, per les característiques de cadascú, doncs, ho intentem fer d'una manera o d'una altra. Però bueno, sí que és veritat, doncs, comparat amb el Ronald, doncs, jo crec que molta gent li pot dir el mateix, no? Sí, perquè sí. És un animal. Us compenetreu bé per això? Sí, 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 molt que, bé. És que a vegades els rivals a tu et pressionen i et deixen a ell que li costa més treure la pilota, no? Això és una putada. Bueno, clar. Al final el Ronald crec que ha millorat molt amb això des del principi i bueno, al final, com tu dius, amb tota aquesta gent jove, tot el marge de millora que encara tenim, doncs és molt important i és algo bo, no? Perquè si a aquesta edat ja ho tinguessin tot fet, doncs no... Totalment, totalment. I després sobre Koundé. És un defensa total. O sigui, ha jugat de lateral dret bé, de central dretà bé, i ahir juga de central esquerrà, sí, i ho sí. fa bé, no? Sí, sí, sí. T'ha sorprès? No, ja el tenia vist del Sevilla. És un defensa total, com tu has dit. Rendeix molt bé a totes les posicions i és una gran sort que estigui aquí nosaltres. Marta, què li vols preguntar a l'Eric? A veure, jo vinc preparada perquè seguim totes les rodes de premsa de Xavi i em vaig quedar amb una reflexió que va fer de tu, va ser precisament a la prèvia contra el Sevilla i vull que l'escoltis i que en parlem. El rendiment, les sensacions que em dona seguretat, em dona moltes coses, sempre tria l'opció correcta, la línia defensiva està molt alerta, viu els 90 minuts d'una manera espectacular... És pràcticament amb 21 anys, 22 anys, podria ser un capità perfectament, entrena sempre bé, li has de corregir poques coses, la veritat, entrenar a jugadors com Eric, doncs és un luxe, no? I té competència, té molta competència, però està jugant a un nivell molt alt, un nivell excel·lent. Renoi, no? Quan el jefe, quan Xavi diu això de tu, no sé què penses i què et passa pel cap? Què et diuen aquestes paraules de Xavi? Bueno, al final que el míster estigui content és el més important. Ho he dit sempre, soc un jugador que ho dona tot als entrenaments, ho dona tot als partits, independentment de que vagin les coses millor o vagin pitjor. I això doncs, et dona més confiança i més motivació per seguir treballant així. Com ha dit el míster, hi ha molta competència darrere, per tant, s'ha d'atent a cada entrenament, a cada activació, a cada moment que tinguem. I en aquestes paraules, Xavi també refereix al teu potencial com a capità. T'hi veus a curt termini sent capità del Barça? Bueno, sí que és veritat que les categories que he estat al Barça i al City sí que he sigut el capità, però bueno, aquí a curt termini crec que tenim uns capitans molt bons, que són unes llegendes del club
i no, no entraré, aquest tema no, no s'entrarà. Però tens un gen especial de lideratge que et faci tenir fusta d'això i per això Xavi ho veu, creus? Bueno, pel meu caràcter de ser, sempre doncs, intento ajudar els companys a dintre el camp, a fora el camp, bueno, potser per això, però ja et dic, algú a curt termini tampoc és algú que em preocupi, no? Al final, com t'he dit, tenim els capitans ara que són llegendes del club i que ho fa molt bé. Saps qui té un gen de lideratge? Lewandowski, no? Parla molt, no? Sí, la veritat que m'ha sorprès molt dintre el camp lo molt que parla, no? Que ajuda els companys, que et diu no el que farà abans de que passi perquè tu estiguis atent. Bueno, al final un jugador de les seves característiques poc s'ha de dir. Ha entrat molt bé al vestidor, o és la sensació que fa des de fora com a mínim, Eric? Jo crec que jugadors d'aquest nivell tan alt és que s'adapten, es poden adaptar a tot arreu. Òbviament que has d'arribar aquí, has d'arribar al Barça i has de fer gols. Al principi de la pretemporada, a dos partits o tres partits que no va fer gol, ja semblava que no valia per res, que havien fitxat. Sempre hi ha molts nervis. Arriba als següents partits i ja ningú se'n recorda d'allò. Vull dir, al final és un davanter espectacular. Al·lucineu des de dins com ho fem des de fora, per exemple amb actuacions com les d'ahir? Sí, la facilitat que té per fer gols, el passe que ahir li fa el Pedri de taló que ningú, vaja, jo des de la banqueta no el veia i ell el va veure. Són jugadors diferents, que tenen alguna cosa diferent. Amb qui es pot comparar? Es pot comparar amb algun davanter? Amb Luis Suárez, amb Haaland, amb... Home, per l'efectivitat que tenen, amb Luis Suárez també, els anys aquí al Barça, pilota que tocava, pilota que anava dins. És millor que Haaland o no? Són diferents. Haaland és un davanter més d'anar a l'espai, dintre l'àrea sí que són semblants, perquè els dos, tot el que toquen va dins, però el Robert per nosaltres és un jugador molt important, sobretot perquè juga molt al joc, no? Baixa a combinar, s'entén molt bé amb el Pedri, és molt important. Ara arriba el Bayern, ve ja el Cádiz primer, després ja el Bayern, és el seu ex-equip, no? Sí. Tornarà allà a Munic. Com t'imagines aquest partit contra el Bayern? Perquè serà potser la gran primera pedra o prova de foc que tindreu, no? Bueno, serà un partit complicat, jo crec que serà un partit igualat, perquè els dos voldrem tenir la pilota, els dos voldrem pressionar. Serà un partit marcat pels detalls, tenen una plantilla molt completa i igual que nosaltres, jo crec que hem de sortir com hem fet fins ara amb la nostra personalitat, amb la nostra idea de joc, i al final un partit doncs pot passar qualsevol cosa. N'ha parlat el Robert Lewandowski d'aquest partit, ja que torna a Munic? Esteu nerviosos o en parleu? No, sí, crec que si alguna cosa estem fent bé és centrar-nos al partit que tenim després, a centrar-nos al Cádiz, que serà un partit complicat per la situació que estan ells, per la situació que ens podem trobar allà i després doncs, ja vindrà el Bayern. I ganes de revenja en teniu després de les últimes golejades contra el Bayern? Això ho penseu o no, el vestidor? Els que les heu viscut, clar. Sí, al final a ningú li agrada perdre i molt menys d'una manera doncs, així avoltada, no? Crec que l'equip, bueno, quan toqui pensar en aquest partit ho tindrem present. I aquest any es pot somiar, com deia Xavi, amb la Champions, després de l'inici d'ahir? Fins a on pot arribar aquest Barça? M'agradaria saber la sensació que teniu dins del vestidor. Ja sé que queda molt, però... Bueno, dintre del vestidor tenim aquesta sensació d'estabilitat, de saber que estem treballant bé, perquè al final, bueno, sabem com van aquí les coses, no? Que el partit contra el Rayo semblava que ja no guanyaríem res, no sé què, no sé quants, i ara que portem 4 victòries seguides ja tornem a estar allà. Crec que és important que des de l'equip tinguem clar les coses que estem fent bé, el treball que hem encara de millorar i, òbviament, amb la plantilla que tenim, el club que estem, doncs hem de lluitar per tot. La il·lusió que hi ha ara mateix, no?, a l'estadi, que es nota, samarretes, es van esgotar... Sí. Vull dir que hi ha il·lusió per veure un altre cop el Barça guanyar títols. Sí, no? Això, òbviament, nosaltres ho notem, que l'afició doncs, està molt amb nosaltres. I nosaltres doncs, tenim l'obligació de tornar-los, no?, aquest apoio que ens estan donant, i així serà. Jo et volia preguntar també per Ansu Fati, algú que coneixes des de fa bé de tota la vida gairebé. Com estàs veient el seu retorn després d'haver-ho passat tan malament i si creus que podrà consolidar-se a l'11 titular tenint en compte la competència que hi ha al davant i també les precaucions que es tenen amb ell a nivell físic? Segur, és un jugador amb un talent natural que l'ha tingut i el tindrà sempre. Abans em deia que ahir era el primer partit que jugava 60 minuts en no sé quant de temps. 10 mesos. Al final ha de tenir paciència, que és el primer. Després doncs, aprofitar els minuts que tingui, com va fer el dia de la Real Societat, va ser diferencial, però pel que et dic, perquè té aquest talent.
i està clar que a mesura que vagin partant partits, minuts, doncs ens ajudarà encara més, tot i que sí que és veritat que té una competència d'alt, com ja en a totes les posicions, que fa que en cada moment s'hagi d'aprofitar. I quin rol jugueu als companys que hi teniu més confiança quan un company ho passa malament, com és el cas d'Ansu aquests últims mesos? Què feu per ajudar-lo? Bueno, al final tampoc crec que s'hagi de fer res diferent. Ens coneixem lo suficientment bé, sabem quan algú necessita doncs, un cop de mà, quan algú necessita una mica més d'espai. El veig molt bé, el veig content, entrenant bé, i al final és l'important. Els minuts li aniran a fer més confiança encara i tornar al seu nivell. Crec que els partits que està tenint ara se'l veu molt més actiu, que crec és molt important per ell això. Tornant a tu i a la teva adaptació, és veritat que en aquesta impaciència que a vegades hi ha a l'entorn del Barça has hagut de rebre algunes crítiques. Com es viu això, no? Perquè moltes vegades es percep el futbolista des de fora com algú doncs, amb molta distància, no? Que viu a dins d'una bombolla, però vosaltres també sou permeables, no? A tot això que es diu de vosaltres. Com s'afronta i com es supera aquesta pressió constant de comentaris que jutgen a diari, en aquest cas, la teva actuació, no? Com ho has portat? Bé, al final estem exposats a això. Per sort o per desgràcia, sempre he pensat que ni quan les coses van bé ets el millor, ni quan les coses van malament és el pitjor. Al final s'ha de tenir un treball constant, s'ha de treballar molt, perquè al final crec que és el més important, i després doncs, acceptar les crítiques, perquè al final doncs, cadascú pot donar la seva opinió. He tingut la sort de tenir sempre el meu grup, no? Diguéssim, de treball, que sempre m'ha estat apoyant. Jo sóc el primer que sé quan les coses les he fet bé, quan les he fet malament, quan he de millorar, així que en això molt tranquil, la veritat. Escolta, Eric, sempre has volgut ser central? Sí. De petit? Sí, quan era molt petit vaig començar més de mitja punta, però clar, quan tenia 6 o 7 anys, i després com que era el aquí, més alt de l'equip, sí, a la Masia, a l'escola del Barça. Sí. I com que després era sempre el més alt de l'equip, doncs ja em van posar darrere i allà em vaig quedar. Clar, 1,82. 1,82, no? 1,82, sí. Que clar, ets un defensa alt, però que al costat tens Christensen i Araujo, que són unes torres. Espectacular, això. És molt curiós. Sí. I llavors, mai has tingut... No sé, la gent quan és jove i futbolista sempre vol fer gols, tu no? Un tio generós que volia anar darrere a cobrir... Quan era fins a cadet aquí al Barça em marcava molts gols durant la temporada de córner, però vaig marxar a Manchester i em vaig oblidar. Mira, ara que treus aquest tema, va ser un any dur no jugar, aquell, en què tu vas decidir venir lliure aquí? Home, al final és com a futbolista el que vols és jugar i saber doncs, que afrontaràs cap de setmana i que no jugaràs és algo complicat. Primer de tot perquè vols jugar i segon després perquè físicament també perds molt de ritme. Però ho vas entendre, la decisió del Pep, vas parlar amb ell... Sí, i al final jo tenia molt clar que si volia tornar aquí doncs tindria algunes conseqüències, van ser aquestes, les vaig entendre des del primer moment, al final era algo lògic, però jo tenia molt clar que... No te'n penedeixes, per tant, no. D'aquella decisió. No. I havent tingut Pep Guardiola, suposo que és un entrenador que com Xavi no, t'ensenya coses, que és el sí. Que voleu el futbolista, no? Que et corregeixi, que t'ensenyi, que et demostri no, el que passarà al partit. Que Lewandowski l'hagi tingut també és un punt a favor per aquesta integració que està tenint aquí a Barcelona? Segur. Bueno, torno una mica al d'abans. Crec que aquests jugadors amb aquest talent innat que porten anys i anys a l'elit demostrant lo bons que són, s'adapten a tot. Òbviament, haver tingut el Pep segur que l'ha ajudat a entendre més el joc de posició, el joc que aquí també fem, això està clar. Dels fitxatges, n'hi ha algun que t'hagi sorprès a banda de Lewandowski? Et podria dir Rafinha. Crec que va fer... Sí que és veritat que jo seguia la Premier, vam jugar contra ell, però al final els partits contra el City tenien molt més la possessió nosaltres, però aquí des del principi ha tingut una adaptació molt ràpida i ha demostrat coses increïbles, la veritat. Sí, sí. Dribla, no? Xuta bé... Sí, i també algo que és molt important per a nosaltres, el compromís defensiu, el compromís de la pressió que fa els 90 minuts treballant. És complicat trobar extrems que estiguin els 90 minuts cap amunt i cap avall i ell, la veritat, que ho està fent molt bé. Fins i tot Dembélé també està en aquest rol, no? La veritat, que ens està sorprenent. Jo era molt crític amb Dembélé i ho reconec, però a mi m'està... A tots ens està sorprenent. M'està posant Dembélé al plat amb les patates i me l'estic jampant al plat, de veritat. Sí, bueno, el partit d'ahir demostra, òbviament,
el talent que té i sobretot bueno, la recuperació del tercer gol que fa amb el tackle. Bueno, crec que el Guzmán ho té. Té aquests tackles de tant en quant que sorprenen a tothom perquè mai ho ha fet i els té. Ah, sí? Els té? Sí, sí, sí. O sigui, ell als entrenaments també es tira així a vegades? Bueno, alguna vegada s'ha tirat així, sí, sí. Però això no ho feia. Jo abans perdia la pilota i es quedava allà lamentant-se. No, no, de veritat, no sé si Xavi li ha canviat la mentalitat o el tio ha madurat també, perquè no recordem que és molt jove. Jo crec que també és el que et dic, que amb la competència que tenim és que s'ha d'aprofitar tot el que tinguem. És algo bo perquè fa que al final tothom millori i a l'Usmal doncs, no és menys, clar. Jo et volia preguntar també per les variants tàctiques de Xavi. Hem vist que podeu jugar 4-3-3, però també vam veure la possibilitat de jugar amb tres centrals, amb aquell quadrat al mig del camp, etcètera, etcètera. En el cas específic del central, en quina disposició esteu més còmodes i què us exigeix més, el fet de jugar amb tres al darrere o amb 4-3-3? Bueno, en tema d'exigència, posar el 3-4-3, perquè sí que és veritat doncs, que estàs... no et diria més exposat, però sí que estàs més obert, però té, clar, en pilota tenim sempre un més a mig del camp i això crea que gairebé tinguem la pilota tot el rato. Però bueno, la veritat que molt còmode tant en les dues situacions. I Xavi, què és el que et demana que milloris en aquest camí que estem vivint d'aquest nou Eric García? Bueno, al final, sobretot el tema de vigilàncies és molt important per com juguem nosaltres, tenim molta gent a dalt, volem tancar els rivals i que està molt atent a les vigilàncies perquè no es puguin tirar contractes, que és el que l'any passat ens va fer una mica més de mal, no? El partit de l'Eintracht perdíem pilota i estàvem bastant exposats i és algo en el que estem millorant. Acabarem aquesta conversa amb l'Eric García, que hem mantingut a la ciutat esportiva Joan Gamper. Només et vull preguntar per un element, un factor que hi ha aquesta temporada, que no n'hem parlat gaire perquè encara queden uns mesos, però que és el Mundial. Suposo que amb ganes de jugar el teu primer Mundial absolut amb la selecció espanyola, no? Per tu, amb 21 anys, també ha de ser un repte brutal per aquesta temporada. Sí, bueno, primer esperar que el Luis em convoqui, si tot va bé, tant de bo doncs, pugui seguir tenint aquests minuts i el Luis segueixi confiant en mi, i després ja en parlarem, però sí, òbviament que tenir l'objectiu aquest del Mundial és algo que enxitxa tothom, no? I a més a mi que seria el meu primer, clar. I penseu, els jugadors, t'ho dic perquè és tan estrany que estigui allà al mig, que no sé si us preocupa, si pot condicionar d'alguna manera la temporada, el vostre rendiment abans que arribi, després... No, jo crec que estem tan centrats en el que tenim a diari que el Mundial, òbviament, és algo que tenim al cap, però no és algo principal. Molt bé. Plata olímpica, que ens vam veure a Tòquio, sí. Llàstima que es va escapar allà a la pròrroga, sí, aquell or. Sí, sí. Has arribat a unes semis d'una Eurocopa allà amb l'absoluta, sí. I ara el Mundial, Déu-n'hi-do. Si el Barça arriba a la final de la Champions, tornem a parlar? Tornem a parlar. T'arrenco aquest compromís amb tu i amb la gent. Alguna aposta a fer, ja que no ens sent ningú? No, deixarem en què si tornem... Tornarem a xerrar. Tornarem a xerrar. Val, arrenco aquest compromís amb la gent de premsa i amb l'Eric García, perfecte. Molt bé. Moltíssima sort, moltes gràcies i visca Martorell. Gràcies. Que no em diré de Martorell. Gràcies, Eric. Gràcies, Eric.